La neu finalment ha arribat al Camp de Tarragona i ho ha fet fins a primera línia de costa a la mateixa ciutat de Tarragona i els municipis de la Costa Daurada que han vist ja des de mig matí d'aquest dimarts com queien les primeres volves de neu. De moment, el tarragonès sense més afectacions, més preocupació. En canvi, a l'interior, a l'Alcamp i a la Conca de Barberà s'han suspès les classes d'aquesta tarda i s'han avançat les rutes de transport escolar. Hi ha 500 alumnes afectats a la Conca de Barberà i 840 alumnes a la comarca de l'Alt Camp. L'episodi de nevades es pot intensificar a partir d'aquesta tarda i sobretot aquesta nit, i això fa que s'hagin d'extremar les precaucions, sobretot a partir d'ara. Per això anem ara en directe al Centre de Coordinació d'Emergències. Sergi Amat, quina és la situació i quines són les recomanacions? Què tal, Lozano? Comentaves tu ara quina era la situació tot el Camp de Tarragona. Durant el llarg del matí, Servidor també s'ha passejat per Salou, Vilaseca, Tarragona, Ciutat. Visualment, des de fa una bona estona, podíem apreciar aquest episodi de neu, però segurament per la temperatura, que no passava dels 3 graus, no baixava més enllà dels 3 graus, això no arribava a quallar. Visualment sí que podíem gaudir d'aquesta imatge inèdita a tot el Camp de Tarragona, a la zona de Cota Zero, la zona propera a la costa, però, com dèiem, aquesta neu no repercutia, en aquest cas, a les vies, per exemple, circulatòries del nostre territori. Som al CECAT, al Centre de Coordinació d'Emergències, aquí al 112, a la demarcació de Tarragona, i som amb la Eli Llompart, que és, en aquest cas, la delegada territorial de Protecció Civil. Eli, no sé si ho he dit, realment hi ha notícia, perquè la neu genera notícia, genera expectació al territori, però per sort no va més enllà d'aquesta notícia, d'aquest titular visual. Molt bé, a hores d'ara estem amb el pla Neucat activat en alerta. Sí que és cert que no tenim cap incidència, però es preveu que les properes hores aquesta neu que ara veiem que està caient en alguns llocs del territori pugui donar afectacions sobretot a la viabilitat. Ens girem i veiem moltes pantalles, moltes finestres obertes del directe al Camp de Tarragona. Què us estan dient aquestes pantalles? La situació que ara mateix explicàvem de la zona costanera, de la zona més propera al nivell 0, a la cota 0, és la que, si fa o no fa, està donant-se ara mateix a la resta del territori, a la demarcació i al Camp de Tarragona. No s'han produït incidents. De moment, com dèiem, no s'ha produït incidents, però sí que és cert que aquest episodi que s'inicia ara, durant aquestes properes hores, s'anirà endurint, de manera que a la nit tindrem neu abundant, sobretot a les parts interiors del territori. A la línia litoral es preveuen pocs centímetres de neu, però a la part interior sí, i això pot generar, com us deia, aquests problemes de mobilitat de cara a demà al matí. És a dir, que en principi la previsió apunta que quan el sol desaparegui del tot, tot i que avui òbviament tampoc l'hem vist massa, aquesta temperatura baixaria i sí que podria generar que la neu quallés, especialment entenc cap a l'interior, Conca de Barberà, al Camp. Sí, cap a l'interior. També és cert que hem d'estar molt pendents del servei meteorològic, que ens va donant tota la informació necessària. Sí que és cert que de cara a demà al migdia entra un front càlid, com ja hem vist que ens han anat informant, i la neu aquesta s'anirà transformant en pluja, de manera que s'anirà derritint aquesta neu que pugui caure aquesta nit. S'ha de també tenir en compte que si baixen les temperatures es pot crear un efecte de gel i hauríem de tindre molta precaució. Sobretot de cara a la mobilitat, agafar el vehicle, si no és necessari no l'agafem, i si l'agafem amb molta precaució, ben equipats, amb cadenes, sempre pendents del que ens diguin les institucions que hem de fer, no? La precaució que hem de tenir a l'hora de ficar-nos en risc quan agafem el vehicle en llocs on ha nevat. Que l'episodi s'estigui produint més o menys com s'esperava, de manera paulatina, permet també anticipar-se una miqueta a la jugada. Hi ha, en aquest cas, també sistemes de prevenció, màquines llevaneus i sal, que ja s'haurien, en aquest cas, també preparat i depositat al territori per evitar amb els majors. La veritat és que des d'ahir que ja estem treballant amb tots els gestors de les carreteres per gestionar una mica quines són les vies prioritàries que hem de netejar en cas de que sigui la nevada generalitzada. No? Ara mateix i durant la nit aquestes carreteres, sobretot Generalitat, Diputació i les carreteres de l'Estat, han estat tirant sal i també es preveu que les llevaneus, en cas necessari, facin aquestes neteges prioritzant sempre les vies. Per tant, si hem d'agafar el vehicle, prioritzem nosaltres també i anem per vies principals i no per carreteres secundàries, que sabem que són les que estaran més aviat netes. No? I així no impedirem un trànsit que pugui generar, no? Que nosaltres mateixos poguéssim generar una incidència a la carretera. I en cas de no ser estrictament necessari, no agafar el vehicle, no sortir de casa. Encara ho hem de dir contínuament perquè això segueix succeint.
Sí, de fet, en carreteres interiors sabem que si agafen el vehicle hi haurà problemes, hi haurà incidències. Per tant, si l'agafem, ser conscients de que ens podem trobar en alguna situació de risc i anar ben equipats, no? Creieu que serà necessari aplicar potser mesures més contundents al llarg de la tarda amb els vehicles pesants a les vies de circulació o en principi no arribarà a ser tan potent aquest episodi de neu com per potser arribar a prohibir en aquest cas la circulació de camions com s'havia deixat caure? Això, bueno, ja es veurà durant les properes hores si hi ha alguna restricció, però en tot cas sí que es preveu que l'episodi sigui contundent. Uh-huh. Eli Llompart, gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres. És la delegada de Protecció Civil al Camp de Tarragona i ens tornem a girar i veiem doncs, Puigdelfí, una càmera BASF, Port Aventura, una altra BASF, Sant Salvador, Flix. De moment tot tranquil i ens girem i mirem també per la finestra que tenim aquí a peu de sala i ara mateix fins i tot diria que gairebé ni tan sols precipita, ni pluja ni neu. El 112 al Camp de Tarragona, pendents, Lozano, del que pugui succeir, de si hi ha més afectacions o no, també en clau escolar, busos, sistemes de transport escolar, en definitiva, que serà una tarda nit llarga que anirem explicant aquí al Notícies 12. Gràcies, Sergi. Doncs sí, a les diferents edicions seguirem pendents de tota l'actualitat de com es desenvolupi aquesta jornada de nevades al Camp de Tarragona. Fins després, Sergi, una jornada, com dèiem, afectat precisament també el transport escolar. Des de la una del migdia els alumnes de l'Alcamp ja estan tornant cap a casa. També el Consell Comarcal de la Conca de Barberà ha avançat la tornada dels alumnes de les 5 de la tarda, prevista per les 5 a les 3 de la tarda, a tots els municipis amb centenars d'alumnes afectats. Per cert, també, la Protecció Civil ja ha avançat que aquesta mateixa tarda la restricció de la circulació dels camions arreu de Catalunya doncs, quedarà afectada, estarà prohibida perquè aquesta situació d'alerta, com dèiem, és a tot el país. Per tant, al llarg del dia d'avui, molt pendents també d'aquesta nevada aquí al Camp de Tarragona.